Bon dia, bona tarda, bona nit. No es pot estar d'aquesta calor. Bueno, de moment encara no estem tan duro. Duro con lo duro. Episodi, temporada 2, episodi número 27. Bojan Kirkic, no? Mític Bojan Kirkic. Això s'acaba ja, don Ramon. Nosaltres a Barcelona. I saps on es mou la notícia ara? A on? Saps on es mou el cotarro? Aquí. No, a Eivissa. A Eivissa? Ara mateix tothom. Parlarem. Nicolás Williams. Nicolás. Lamine Yamal amb Fati Vázquez o no amb Fati Vázquez? Bueno, seguia Melon. Què més? No confondre amb Ansumane Fati. Tots els jugadors, que després t'explicaré una història del que vam fer l'any passat, Tuto Mercato, que és com... No, qui és Tuto Mercato? Tuto Mercato és com seria, jo que sé, el típic Sky Sports, vale, no sé què d'Itàlia, t'explicaré el que van liar a Ibiza, vale? Vinga. Perquè, bueno, perquè no ho sàpiga, excepte els que ara estan al Mundial de Clubs, aquesta setmana i la que ve, Mundial de Clubs. Si tu vols conèixer futbolistes de festa, fer-te amic d'ells, contactes, Go to Ibiza, aquesta no? setmana i la que ve a Ibiza. Setmana passada, per exemple, està el Caraz, però aquesta setmana futbolistes. Ara en parlarem i tota la pesca, Però dit això, què tal, Eric? Com ha anat la setmana? Ai, Ramon. Bé, la setmana passada, bé, poca història a comentar. Bueno, no, clar, poca història a comentar, no. Però a veure, història que tu hiciste. Campions d'Europa. La gent no hi confiava. Campions d'Europa. Pintando. Bueno, va ser espectacular. Va venir la grada d'animació, van venir pares, van venir famílies, es va muntar un show, tio. Per mi faltava aquí Pol Huguet. Oh, èpica. Estudia la cançó, millorable. Ai. Hòstia, pensava. Pum. Pensava que ficaries música èpica i m'agrada l'Europa League. Dit això... No, hòstia, va ser un manicomi. Faltar... El Bernabéu, no? Va faltar Pol Huguet, que és un mític de la grada, un col·lega nostre, o col·lega, allà està, un company, diríem, que li vaig dir perquè vingués, no poder venir, però, hòstia, va ser històric, tio. Va venir totes les famílies, van venir les parelles, van venir cosins... Va venir la parella? La parella no, perquè no existeix, però hagués vingut, no tinc cap dubte. I va ser molt guai, tio, va ser molt guai. Final, bueno, s'ha dit que vam fer un fitxatge, des d'aquí agrair a Arnau Jiménez la seva participació als quarts, les semis i la gran final, però va ser molt guai, tio. En 4 anys vam arribar a una final el primer any quan estava un altre equip molt antic, i ara ja podem dir que Stoics ja tenen un títol nacional, no? Nacional, sisplau. Bueno, després del Mundial, que no era el mateix, que tu no estaves, no el vas tocar. Mundial B, no? Mundial B. Seria la CONCACAF, o sigui, seria com guanyar la Copa Amèrica, no? Com l'Europa League. És l'Europa League. Ja, no, Mundial A, Mundial B, Champions i Europa League. Mundial i un Mundial. Bueno. No hi ha 3 competicions. Bueno, correcte. Vam guanyar la segona competició, 3-1, partit sòlid, crec que tots vam complir molt defensivament, va ser un bon partit. L'únic highlight que tinc va ser la teva liada i la meva com ho diríem, la meva tirada en terra, no? Ladislav. Però realment això, l'Arnau... No, parles dels errors dels altres, perquè no parles de jo aguantant la pilota, assistència, bueno, tal... El meu pare et diré, i això surt aquí en directe. I això no ho sé, no? No ho saps, és en directe. El meu pare va dir, m'ha sorprès gratament el Borrós. Ves, la gent aquí també... No, m'ho va dir, em va dir, hòstia, el Borrós, tio, és un tio que es mata, ho fa bé, aguanta bé la bola, i la donava bé... O sigui, no, aquí... M'ho va dir, em va dir, hòstia, estan els jugons, són el Jiménez Luri i el Guiu fiquen al cos... Però va dir, després els que esteu allà, Borrós, manejar molt bé, O sigui que bé, partit sòlid i ja està. I els altres no eren dolents tampoc, Vull dir, no és un partit plàcid, et diria tampoc. Em diuen el Didier Drogba del Vallès, no? Didier Drogba del Vallès, correcte. I després el torneig de la Champions, que jo vaig intentar rascar, jugar un minut per fer la de Carabatxer i el doblet, però al final per alineació indeguda... És que li va jugar quarts, vuitens, quarts, semis, final, i a sobre fot un gol a la final i crec que la semis també marca. No, però Carabatxelia perquè va guanyar les 2 lligues, dic jo. Va guanyar la del Nàpols. Clar, pues t'ho dic jo. No, jo no dic... Bueno, és campió amb el Nàpols. Clar, jo preferia... Què en tenies, tu? No, jo en tenia que guanya Europa League i... No, que va jugar uns minuts només a la final per guanyar-lo al PSG, ho he entès ara, hòstia. Pues portava una setmana pensant, però aquest tio per què correig que... Podria dir jo que sé, qualsevol altre jugador que va entrar... Era Bitxa. Clar, algun d'aquests que va entrar al final. Bitxa. Correcte. I res, no, va ser brutal, tio, va ser brutal, i bueno, dit això va ser, hòstia, jo no sé tu, però
Clar, tu te'n vas anar a el segon perquè no el vas acabar de veure, també va ser partit èpic l'altre, perquè van començar per 1-0 i van remuntar al final 3-1 també, els dos resultats iguals, i van fer un kebab amb tots els col·legs dalt, i jo no podia dormir, tio, jo estava amb una excitació a casa, després de tenir la copa, que l'hem d'anar a recollir encara 17 de juliol aquí a Santa Isabel, que jo et dic, jo hi aniré, no sé tu, jo hi aniré, don Ramon, jo la vull aixecar, la copa tan linda i me la vull portar a casa com el Mundial, però si no em podia dormir, tio. I el cap de setmana vam anar a Bèlgica amb els de la uni, a veure una companya que fa poc estava a Nova York, bueno, fa 2 anys fent el màster allà, ara està fent pràctiques però laboratori, està fent el doctorat allà amb la seva parella, i tio, a Leuven, un piset allà de lloguer de putíssima mare. Podríem dir que Q Leuven, no? Q Leuven, correcte, don Ramon, o Sir Borros, i molt fi, tio, molt bé. Bueno, vam anar també a Gante, vaig a veure el Mas, un altre col·lega està allà estudiant fent el màster, que en breu ja acaba. I... m'ho sembla a mi. No ho sé, la gent des d'aquí no en sent, però jo no oloro. No oloro. I ja està, vam estar fent bodes per Leuven, molt bonic, els parcs, la biblioteca de Leuven, molt coneguda i mítica, s'havia de pagar per entrar, però vam entrar amb el carret d'una noia, de la noia que estava allà, i molt bé, tio, molt bona setmana cultural, setmana de felicitat, i tornem a estar aquí ja. I la gran pregunta, ¿los números dan? Los números sí dan. Vuelven a dar, ¿no? Sí dan los números, és la gran pregunta. Com era el de la setmaneta, don Ramon? Jo setmana, bueno, amb els dos partits que hem jugat dimarts i dijous, poc es parla. Les semifinals i la final, i després jo el cap de setmana sí que el divendres no vaig fer amb tranquil·litat, de fet no us va fer res, jo vaig dormir o sigui. Bueno, era cumple, Guiu? O no era això dissabte? Divendres, de fet, vaig acabar de treballar, vaig estar tranquil, vaig anar al gimnàs. Molt bé, molt bé. Vaig tornar cap a casa. Després el nebot s'ha quedat tot el cap de setmana a casa. Que gusto. Dissabte i diumenge, una mica el nebot dissabte, durant el dia, i a la nit, doncs això, l'aniversari del Guiu. És dijous, no? És dijous, aquest que ja, avui és la de tarda, però tinc una cosa. No sé. Correcte. Després parlem. Però no, i això, bueno, el típic, té tants amics de tot arreu, en plan, monis, feina, estoics, amb gringos barra tios, tal, i després hi havia els del gym. Els del gym. És que era... 2 taules em va dir. Sí, va juntar tot Cristo, allà una festa... I s'ha de dir que, igual que jo, i li vaig dir l'any passat, hòstia, el menú... Justet. Te'n recordes tu per lo que ens va i tal? Va estar bé. Aquest any, per 24 que hem pagat, o 25 crec al final, hòstia... Va invitar algú o no? Després jo és que com conduïa i tornava a casa no d'esto, va agafar una ampolla de xupitos per la gent i tal. Un detallet. Sí, però no? la vida que el sopar en la pizzeria que hi ha, molt bé. I vam anar al bar, vam anar dient, no? I després vam anar dient, arribem una apuesta. I estava l'àrbitre, no? El de la copa. No, hi havia apuesta, però tothom va pensar que fotem aquí, però després ja es va omplir tothom de gent, i hi ha un moment que estem tots ja tranquil·lament i apareix Aldo. No, Arcos, això, Aldo. Arcos, que veía muscular, no sé qué. Con lo malos que sois, ya habéis ganado. Cabrón. Habéis ganado las dos, no sé qué, tal. Vaig fer una foto que vam passar per allà, tots, i ja després cadascú, pues jo vaig marxar d'hora. Bueno, tothom, ningú va sortir, no, realment? No, crec que molt tranquils, bueno, el que potser és que sortia amb el... Al final no van sortir, crec, ningú. Però bé, o sigui, va ser una bona nit. Contra todo y contra todos. I el dia següent a la platja... Cumple l'Opi, no? Sí. Qui era, Obadia estava o no? No, i... Tu creus que em t'explica aquí? Bueno, a los li agrada, tio, les coses eren reals, tio. Piuri canta i Willy. Molt bé. I on era la platja de Gavà, on era? No, platja Castelldefels. Què tal el clima? Com anava el clima? Bé. Jo sí que i el Canta sí que ens vam banyar i el Pere també. Es veia moreno, es veia color o no? Una mica, suposo, que em vaig ficar la cremeta. Molt fi. I es van oblidar l'Spike, que hagués molat fer uns spikes i tal. Jo com vaig dir, tio, uns spikes, jueguen. Sí. Després vam dinar bé, em vam fer menú migdia. Un arrosset, no? Sí. Molt fi. I la primera, un primer, un segon i un terç i un postre. Molt bé. I sí. I ja després pues, cap a casa a preparar-se per aquesta setmana, per la rat, que bueno tornar... que ja s'acaba, tio, o sigui, estem a dimarts, tio, bueno, abans no, encara no, abans d'entrar al final de setmana, que ara explicarem el plan d'aquest cap de setmana que ens ve, que és espectacular. No, et vull fer una pregunta. Creus que quan tornes d'un dia de platja, de solete, et veus més fi, més atractiu? Cremadet, tal, morenito, tal, saps? Bueno, després de la dutxa estem parlant. Però dutxa estàs, jo em sento escarós amb la crema, la sal... Sí, et sents amb aura. Aura. Et sents que tens aura. No es fa una Davini, no? Ni l'aura, no?
L'insult racista l'ha dit ell. @policía. La policía vendrá a buscar, Los perros de Sánchez vendrán a buscar. Valor. No, clar, és que jo dic valors obrir-te. Primer anem al futbol i acabarem perquè la gent ja amb... Jo vull parlar de tot una mica de política, anem a tocar el tema. Vinga, estic poc enterat, però... Aquesta pregunta volies fer o no? No. Vale. Jo és una d'esports. Vale. No, anem. Tocar tema esport. Va. Jo, pregunta, bueno, anem a fer l'última hora. Fa una setmana estava també fent el mateix. Joan Garcia, que tic-tac... El Barça ja ha abonat la clàusula de Joan Garcia, 26,3. Sí, però fa gràcia perquè com que Joan Garcia es vol despedir d'Espanyol, però a part ha de firmar un paper conforme ell vol trencar el contracte amb l'Espanyol, ha d'anar algú dels seus agents a la Lliga i tal, encara no es fa oficial. Sembla que demà, primer van dir divendres passat, després van dir dimarts, ara ja diuen, bueno, demà, sembla que dijous el presentaran i dimecres. Vol fer una carta a l'Espanyol despedint-se, crec que ningú li valdrà de res, però bueno, correcte. I el dijous el presentaran, també jo crec que serà més important el que diu per la seva boca el dijous, perquè segur que li pregunten, hòstia, que el tema de marxar a l'Espanyol al Barça, que això. Dit això, la setmana passada vam dedicar 20 minuts del podcast parlant de Joan Garcia i jo ja vaig explicar-ho tot. I no has tret ni un clip d'això. Bueno, ja ho farem. Ja tanquem el tema Joan Garcia, però el tema Joan Garcia hem fet dos clips ja. Per això. Un tercer és com... La temporada que ha fet, tio. Sí, però vull dir, 25 milions, o sigui, ja està... que s'acabi el tema, ja està, que ens paguin, ja sabem que anirà al Barça, vull dir, i punt, que s'acabi el tema i que l'Espanyol pugui ja començar a fitxar i coses d'aquestes. Vinga, dit això. Segon melon per anar amb el Barça i tal. Nicolàs, què va passar? I s'ha escalfat tot, Nicolàs. Si et dic la veritat, no estic molt al tanto de Don Nicolàs. És que... Et demano una cosa per la temporada que ve, ¿vale? No, tu parla del Corralito. No. El Corralito, cabrón, el pequeño Nicolás, cabrón. No, és que és tonto. L'any que ve prepara't coses. Tio, abans de venir informació. He vingut de setmana de Bèlgica, no, sempre et passa igual. Sempre et passa igual. No diguis això, no és excusa, sempre et passa el mateix. Què passa? L'objectiu pel Barça, per l'extrema esquerra, aquest any semblava que era Luis Díaz. Correcte. Millor, sí. A mi la gent diu, hosti, és un jugador més fet. A mi no em sembla millor que Williams. Perdona que et digui, No sé, em sembla... Bueno, potser perquè Nico l'he vist més que... Bueno, a veure, Nico et dic una cosa. Nico ha fet amb la selecció... Tothom el vol... La temporada amb l'Atlètic és discreta. Però perquè és el Puyol, o sigui, lesions, correcte. Sí. Però és el mateix cas que Pedri l'any passat, vull dir, ja sap què pot passar, correcte. Però Luis Díaz tampoc ha sigut unes grans temporades al Liverpool. No. Vull dir, no. Salah ha seguit sent la figura, sí que és veritat que ha rendit més que Darwin Núñez, no ha sigut difícil, però tampoc segurament no ha arribat als nivells de Mané. No. Per tant, també 70 milions per Luis Díaz, jo penso, hòstia, bueno... Ja, veient com està el mercat, jo què sé. Vale, llavors... Tot semblava... El Bayern ha picat a la porta de Nico Williams i també algun altre equip. Recordem que el Liverpool vol també com vendre Luis Díaz i ja li va bé perquè acaba de fitxar Florian Wirtz per 150 milions, una pastizada. 120 milions de fet crec que són o 110 normals i després 40 en variables, la mítica sempre. Però bueno, llavors, clar, tot semblava al final de la setmana passada que això, que o renovàvem l'Atlètic o el Bayern, no? Havia picat la porteta. Què passa? Nico Williams truca al seu agent, no sé què, Tantia, no me'n recordo, perquè reuneixi amb el Barça. El amigo de Lamine, Nico, llavors el seu agent es reuneix amb Deco el cap de setmana, crec, no? Diumenge o així potser, i treuen la notícia, tothom, Gigantes, exclusiva Esport, exclusiva Mundo Deportivo, no, de fet la treu divendres, crec, la treu Esport, de que Nico fitxarà per el Barcelona. No, Nico, l'agent de Nico s'ha reunit amb Deco. I la reunió s'ha servit perquè el Barça reclamava a Nico que si volia fitxar donés el primer pas. I Nico bàsicament li diu a l'agent a Deco, oye, Nico vol jugar al Barça. La Porta havia dit en cercles propers que el fitxatge estava descartadíssim fa setmanes. Ho va dir, Però el va posar cachondo, això. Va posar trampera. Qui l'ha ficat? O sigui, que Nico fes el pas, no sé què, la Porta es veu que l'ha transformat totalment de... Que va ser quan Jota va dir exclusiva, no sé què... I saps, va com... dir, hòstia, lo tenemos que fichar. Vale. El Bilbao, l'Athletic Club, igual que ha fet l'Espanyol, és que el que ha de fer, no negociarà. Clàusula o 10? Què passa? El Barça s'haurà gastat ja 26 per Joan, de moment no s'espera cap venda així més grossa... No. Em fa gràcia a mi
que ja tots els diuen, hòstia, el Barça està estudiant la viabilitat, però sembla que sí es podrà fer, el fitxatge serà Nico Williams. Hòstia, el Barça que pugui pagar 60 milions a tocateja, sense cap venda, veient els problemes econòmics dels últims anys, permítame que lo dude. Si han patit ja amb tema de Joan Garcia, i han fet bastantes coses ja. Per això t'ho dic, en plan, quina venda més pots tenir que no tinguis ara per d'esto? Que a més el fitxatge de Joan Garcia, igual que es fa amb les clàusules, és perquè el Barça ha pogut demanar un crèdit perquè està a l'1-1, no és perquè tingui aquests 26 milions a caixa. Que si fitxa Nico, o sigui, és normal, no és una cosa desorbitada, però el Barça tampoc tenia ara mateix els 26 milions. Potser en tenia 20 de les ventes, no sé què, amb la marxa d'Ansu Fati i cedit, doncs recobraràs aquests 26. Ansu Fati, però estem parlant de 70 milions de Nico Williams, més el contracte que eren 12 nets, per tant, per temporada. Hòstia, si ho penses... Són quartos. Són els 26 de Joan, més 6 milions de fitxa. 6 milions i per de Joan. Brut, sí, 3 nets. I l'altre estem parlant 12, 6 nets. 3 nets, tio. I llavors hi va pujant el de Joan, I? Va pujant cada any. Home, clar. Vull dir, cobres sempre fent aquests mitjans, cobres poc els primers anys per fair play, perquè li va millor el club, i ja pensem, bueno, aquí 6 anys a veure què passa en el club, saps? Ja preocuparà si Joan cobra de 7 o 8 nets d'aquí uns anys. Correcte. Bueno, el que anàvem. I llavors la premsa alemanya, un periodista, no em faci el nom, no me'n recordo, que sempre treu les exclusives del Bayern, diu, el Bayern està pendent de si el Barça pot fitxar Nico Williams, perquè Nico Williams els ha dit que la seva prioritat és el Barça. Però ha de ser proper, m'explico. Si a dia 10 de juliol, d'aquí un mes, que és un mes, poden passar moltes coses, el Barça no fitxa a Nico Williams, és molt probable que Nico Williams ja decideixi o renovar com va fer el seu germà Iñaki, que veient tot el que està passant, si renova és de traca i mocador, és en plan, tio, vés-te'n ja, o fitxar pel Bayern, segurament fitxar pel Bayern de Múnich. S'ha anat Sané. On s'ha anat Sané? Al Galatasaray, tio. Seran setmanes mogudes, també no confien en Brian Zaragoza, Müller també se'n va, vull dir, canvis, això. Dit això, seran setmanes mogudes això que deia pel tema de Nico Williams, i a veure com acaba el tema. No sé si vols dir alguna més de Mercato, però... No, a veure... Crec que és necessari el fitxatge de Nico Williams, perquè crec que al Barça li falta un pur i un extrem. Dit això, al igual que soc reticent amb el fitxatge de Joan i em recalco... Que per cert, Ter Stegen ahir, @Elena Condis, informa COPE, ¿qué diu? Deia que Ter Stegen no tiene pensado salir, tal, claro. Y que puede ganarse la titularidad. Veurem. Pues aquí hi haurà un merder caldeu. Jo crec que si a 30 d'agost no ha jugat ni un minut de Lliga, de les 2-3 jornades que es portarà, com molt tard, dic, jo crec que marxarà abans. Ter Stegen no es pot estar un any jugant-se-la a falta de Mundial, sabent que Neuer no aguantarà i per tant si és titular a qualsevol equip és titular al Mundial 2026, que no pot ser titular a quasi cap Mundial perquè tenia Neuer. Correcte. Dit això, i quasi cap Eurocopa. No, a veure, jo crec que amb Nico Williams crec que hi haurà una mica de rifirrafe amb Rafinha també, perquè... Rafinha l'han dit que va per dins. Què vol dir que va per dins? La jugada és Lamine Nico o Lamine Luis Díaz, o sigui, m'entens general, i Rafinha jugant a la posició més de mig. De Dani Olmo? Sí, també canviant, com Lewandowski és un any més gran, ficant-lo molt més també de davanter, una mica això. Això al Barça també, si l'any que ve fitxa un davanter, que tot sembla indicar que el Barça tenia per Julián Álvarez, veurem si el fitxen o no, perquè l'Atlético de 100 milions no et baixarà. Però és com, Lewandowski l'any que ve ja no serà com el davanter, o sigui, l'any que ve sí, el següent ja no. I el Barça té quartos per fitxar un delanter, un extrem... Segons la premsa, segons el que filtra el club, per això dic que em fa tanta gràcia, diuen que sí. Hòstia, home, si fitxes a Julián Álvarez, a Nico i a Joan Garcia, és un equipàs, això. Bueno, és que és el que demana realment... El que demana Hansi Dieta, no? Hansi Flick. Demana aquesta pizca de qualitat. Bueno, no, a veure, a mi el fitxatge de Nico m'agrada. Entre Nico i Luis Díaz... Bon meló, Pues un bon meló. A veure, crec que Nico s'adaptarà molt millor. O sigui, la diferència de Nico... Luis Díaz té 28, Nico 22, Clar, això és clau també, a nivell de pasta pues és el mateix, i jo crec que Nico s'adaptarà millor perquè a part espanyol es porta per la Lamine Yamal. És una manera de contentar Lamine, com es va contentar Messi fa temps. Exacte, després de filtrar la reunió de Flick i tal, de Deco amb el representant, com mi hermano en Barcelona, no? No, Lamine Yamal va penjar una foto a Instagram amb Nico. Clar. Lamine amb Nico. Bueno, a veure, està clar que Lamine li puja... Al final, quan està el sou de Lamine, vam dir? Algun estava, ni idea. 16 potser o alguna cosa, o menys. No, 16 i va pujar, no? Bueno, aquí s'està fent amigo con Messi, no? Trae a sus amigos... Les llaves del club, no? Les llaves del club. Bueno, no ho sé. Sí, ves benvingut. El dictador, no? Un altre cop, dictador V2. El dictador de Rocafonda. El bailet dictador.
Dit això, que és un bon fitxatge, Nico, dit això, jo crec. De Mercato no sé si vols dir alguna més. No. Jo abans d'anar... Franco, Mastantuono. Joma Rodríguez, per dir-li. Hòstia. Lo que va dir Juanma, estan pirats, tio. Están pirats. Que se ponga el nombre de Franco, no sé què. ¿Quién sabe pronunciar Mastantuono, tal? Dit això també et dic que aquest tio no m'he vist cap highlight, aquest xaval, ve del River Plate. Al Mundial el juga amb River Plate, no? Sí. Bueno, pues estarà bé per veure'l aquí. Mundial de clubs, saps que el pots veure gratis, no? Per DAZN. Sí, no, com que gratis per DAZN? DAZN et dona gratis, perquè vol que la gent s'enganxi a veure el partit i tal. Ha arribat a un acord amb el FIFA. Tu et crees una compte DAZN gratis i pots veure tots els partits de l'Esto. Que pues em cobraran. No. No ho sabia això. Ah, doncs mira. Ho saber. Pues però jo també ara obrir el meló, jo vull fer-te un joc ara i després obrir el meló Mundial de Clubs per fer el Mundial de Clubs i abans diré, et soc sincer, només he vist el PSG Atlètic de Madrid i de fons 4-0. i me pareció una Liga de Verano. Liga de Verano, no. I ja està. Ei, ens vendran. Liga de Verano. I els del Madrid... Va empatar l'Inter Miami de Messi contra el Dalí, sí. Patint aquí Inter Miami. Ara parlarem. I els del Madrid et vendran que és un supermundial. Liga de Verano. I Florentino, quan ha pagat els periodistes, et vendran que és la supermundial i tots els periodistes que ha pagat la FIFA et diran el mateix. Liga de Verano, i ja està, després es dirà cada 4 anys i serà mira, la colla, et faré una pregunta. Et faré una pregunta, don Ramon. No, jo diré alguna cosa. Vaig preferir veure Mirandés Oviedo descens a primera divisió que un partit del Mundial de Clubs. Seguís la meva pregunta. Miranda d'Ebro, ara la tornada al Tartiere, dissabte ens el fiquem al Tartiere patant, Melendi sortint, volveremos. Jo em vaig equivocar, perquè jo vaig dir que aquí pujaria el Racing i és Mirandés Oviedo. Tu què vas dir que pujaria? Crec que l'Oviedo, l'Almeria no ho sé. L'Almeria que no ho sé. Ja ho mirarem. Però, i tot l'Tartiere cantant Melendi, volveremos a primera divisió. No va jugar Cazorla, no? L'altre partit. Estaven molèsties. Hòstia. No, és que la meva pregunta era aquesta, don Ramon. Creus que el partit de tornada per l'ascens a primera és millor que algun partit? No sé. Que algun partit sí. No hi dudes. Ja et diré del Mundial de Clubs no hi dudes. Em ficaria abans aquest partit segurament uns quarts del Mundial de Clubs. I qui sap si no és finals, o sigui, tornada, 1-0 ha guanyat l'equip local. Aquest cap de setmana. Sí, apretant l'estadi. Bueno, és com l'any passat l'Espanyol. Què va fer el Nàstic? Va perdre l'1-3. La tornada és aquest cap de setmana. A casa. Va perdre a casa 1-3. Contra Ponferrada. No, Ponferrada va a l'Andorra contra el Real Societat B. 1-3 Hòstia, vaya drama, tio. Ara va anar a... Com es diu? No, I en cas d'empat, què passa? Passa el millor classificat. No, crec que en 0-2 van a pròrroga, com l'hem passat al... I si queden 0-2 no hi ha penaltis aquí. No sé. Passa el tercer o el segon. Hòstia. I després I Andorra què va fer? Crec que van empatar, no? Andorra, Ponferrada, i ara se'n van al Toralín. És el camp del Ponferrada? Toralín. Un punt de però sobre el sol del... És veritat. Una cosa molt ràpida, vale? Vull que em contestis ràpid. O sigui, no pensis... Si t'equivoques, t'equivoques, però mola això ràpid, vale? Jo diré els 20 equips de primera divisió i vull que em diguis, a veure si saps dir-me el pitxitxe de cada equip de primera divisió d'aquesta temporada. Me gusta, Ramon. Lliga només tenim en compte, Vale. Només Lliga. Vale. Barça. Lewandowski. Madrid. Mbappé. Atlètic de Madrid. Julián Álvarez. Atlètic Club de Bilbao. Hòstia. Digues un. Sanset. Molt bé. Villarreal. Cabrón, se va ser Zarra. Baena. Ayoce. Hòstia. Betis. Aquest a mi m'ha sorprès. Només Lliga, estem tenint en compte? Betis, Lliga. Lo Chelsea? Lliga, Sí. Gordisco Alarcón. Isco, estava entre Isco i Lo Chelsea, vale. Jo penso... Celta. Aquest no el tinc apuntat, però diria que... Alfon. No sé si Alfon o Borja Iglesias. Jo potser diria Borja Iglesias, va fer un hat-trick... Alfon, ojo, Ojo, potser Alfon, sí. Rayo Vallecano. Buah, que no tinc ni puta idea. Però ho estàs sabent, les respostes, o no? Bueno, ho estic mirant... Si tu vale. Imaginar que la sabia, però... Rayo Vallecano de Frutos. Tu creus? Al principi va marcar molts gols, sí. Però busca-ho bé, tio. Això ha de ser ràpid, Ramon. Que no ens fem aquí atrapats. No. Estic mirant primer el Celta, perdó. Vale. Bueno, vaig deixant. Osasuna. Budimir. Hòstia, Mallorca. Tot i estar lesionat, ha estat el màxim pitxitxi. El Pirata Morici. El Pirata Morici. Del Mallorca. Sí. Hòstia. Seguim. Reial Societat. És que no és fàcil, perquè que tu pensaries aquí el mític, el de sempre. Oyarzabal, diria. Pensaries Oyarzabal, saps? I no és. Què? No ho sabem, tio, aquí. Aquest clip, tio. Has d'anar ràpid, Ramon. Torna a començar, Mariano.
És que ara el sabré, vale? Ara, Clar. vale, ja ho tinc aquí. Va. Vale, tornem a començar. Va, no passa res. Hòstia, no, i és Sorloth, no és Julián. Va, doncs mira, va. Vale, comencem. Barça. Pichichi a cada equip d'aquesta temporada. Qui escolti fins aquí quedarà flipant. Pichichi aquesta temporada de cada equip de primera divisió. A la Lliga, Comencem. vamos. Barça, Lewandowski, Madrid, Mbappé, Atlètic de Madrid, Julián Álvarez, Sorloth, Atlètic Club de Bilbao, Sancet, molt bé, Villarreal, Ayoce, molt bé, Betis, Gordisco, molt bé, Celta de Vigo, Fer, Ferlo, Alfon, què dius? Alfon, No. Borja, vale. el Panda Iglesias, a Siga. Rayo Vallecano, Jorge de Frutos, Jorge de Frutos amb 6 gols. És que és tremendo, o sigui, molt fi. superpoc, Osasuna, Budimir, Mallorca. el Pirata Murici, És criminal perquè Muriquis Pichichi també només amb 7 gols. És curiós cada equip, Real Societat. Oyarzábal, Molt bé. amb quants? 9. Vale, Més dels que pensava. siguen. València. Jo només et diré Hugo Duro, Toco. amb quants? N'ha fet bastants al final, ho he vist abans. 11 gols. Joder. Getafe de Bordalàs. Aquí hi ha dudes perquè Mayoral no ha jugat una merda aquesta Mauro temporada. Rambarri, Mauro Rambarri amb 10 gols. De pigapalos a goleador. És que és tremendo. Espanyol, aquest és fàcil. Espanyol, Puado, 12 gols, fotut Puado. joder. A veure si renova ja, també. A veure. Alavés. El abuelo Quique García. El obrero del fútbol. Quique El García, obrero del 13 fútbol. gols. És que ha fotut més gols Quique García que Muriqui o així. Girona. Que fort. Uah. És més fàcil del que penses. Pensa a final de temporada. Clar, l'Estuani. 11 gols és tu, que vaig 11 fotir. gols. I té el ràtio minuts-gols Més alt. més alt, mínim, que són 8 gols o així. Que fort. Sevilla. Dodi. Dodi el que va aquí amb 11. O sigui, el Sevilla cada 17 al final. Molt fort. Leganés. Tio, Dani Raba. Espera, Dani Raba amb 8 gols, Molt fi. Les Palmes. Moleiro. Fabio Silva amb 10 gols. Hòstia. Fabio Silva va fer fins al que es va lesionar. Moleiro quants? És que Fabio Silva al final només ha jugat 28 jornades, també per això han baixat. Per això. Sí, era clau Fabio Silva, era jugador. Moleiro, t'ho dic menys. De fet, Moleiro avui ha fitxat per, crec que són 15 milions, no? Avui pel Villarreal. Sí. Moleiro al Villarreal, ojo que este fitxatge fantasia que l'any que ve. Moleiro 6, s'ha quedat a la meitat. I per últim, el Valladolid, el seu màxim Buah. Pichichi. Buah, aquí Raúl Moro. Mamadou Sila amb 5 gols. Hòstia, Raúl Moro 4. Sí, Raúl Moro està a la sub-19, crec. sub-21. Sub-21. Igual que Roberto Fernández. No sé. Bona pregunta. Dit això, no has clavat més dels que pensava, Home, el míster fa molt mal, tio. Ja. El de Sancet ha estat míster total. Sí, Bíblia, no el treia. Dit això, anem a parlar si vols al Mundial de Clubs, no t'has vist res? No he vist res. He vist el resum de l'Inter de Miami contra l'Ali, l'únic que he vist. És que clar. Per cert, jo la gent que critica que estigui l'Oakland, a mi em sona bé, tio. Si he de... A l'Oakland me gusta un equipo No, de... si és Mundial de M'agrada Club- un equip on hi ha un jugador que és sales rep. Me gusta. Sí, el representa. Me gusta, Vull dir, me gusta. Estem d'acord o no? Sí. 10-0 li van cascar. Estan jugant en l'equip de jugar. Fluminense Dortmund, ni ho sabia, saps? Hòstia, Fluminense de Dortmund, Amb Joe Bellingham? Joe Bellingham és el flamante fitxatge. O sigui, Thiago Silva està al Fluminense, Thiago Silva al Fluminense. ¿Y algún mítico no? No, ¿es Sergio Arias el delante centre? No creo. Eh? ¿Es Sergio Arias el de l'extrem? Aquest. Qui és Sergio Arias? El de Colòmbia, el mític. No, no creo, no? Hòstia, que tu diguis un mític colombià de Sergio Arias no en tinc ni puta idea. Sí, un lateral dret, l'Arias. No, però cabron, aquest Santiago Arias és lateral, no Això, extrem. Santiago Arias. M'he confonut de l'exavecina, tio. Amb l'emputrador Sergio Arias. Bueno, el que dèiem és 0-0, Fluminense, però dic, a mi em sembla que estiguin equips. Si és el Mundial de Clubs, és el Mundial, no? S'ha d'anar al millor de cada S'ha d'anar amb l'Oakland City, Ah. banco. I el Monterrey de Sergio Ramos, Ojo, I de Canales. Canales? Rayados de Monterrey, clar. Bueno, el que jo volia dir-te era... Avui Avui juga Mastantuono. Avui juga Franco, no? no els resultats.
sigui, jo us dic, a mi em va semblar, i era un camp d'NFL, amb les porteries aquelles petites superartificials, jugant-se a les 2 del migdia, que fotia un sol que no se'l veia, jugant els jugadors a mig cas, al PSG contra l'Atlètic de Madrid, i ahir, per exemple, pel que veig, a Boca Juniors Benfica també es veu que va ser una guarreria. No, sí, una escabatxina d'entrades, de lesions. Clar, tenim a l'Ali 0, Inter de Miami 0. Trezeguet feien un penal parat per Ustari, que Ustari és 2008 Getafe, saps què vull dir? Óscar Alfredo Ustari. És que, sí, no estàs d'acord. Bayern 10, Auckland City 0. PSG 4, Atlètic de Madrid 0. Palmira 0, Porto 0. Botafogo 2, Seattle Sounders 1. Chelsea 2, Los Angeles 0. Benfica empaten contra el Boca 2-2. Flamengo guanya 2-0 a l'Esperança de Tunis. Clar, és que els pobres equips africans... Flamengo, clar, perquè... Però qui està jugant ara? No sé qui era Fluminense. Perquè van 2 màxim de cada equip, però sí que van els campions de la Champions i de la Comebol, sí. Quin bliu ja, tio. No, la Comebol és la Champions d'allà. Vale. Llavors, com els últims 4 campions són brasilers, per això van tots els brasilers, saps? Vale. Fluminense, Flamengo, Botafogo i Palmeiras. Hòstia. Dit això, la cuna del futbol. A les 9 de la nit, River Plate, Urawa Reds, que deu ser japonès o coreano o alguna cosa així. Jo crec que és més coreà que japonès, no? Urawa Reds. Hòstia. Clar, és que penses... Crec que el Madrid va guanyar una final de Mundial de Clubs contra Urawa. El Mundial de Clubs no li importava a ningú i ara volen fer què tal. I sí, estic d'acord, jugaran tal, i a partir dels quarts potser tens un Madrid Juve, un Madrid City que dius, uah, espectacular, vamos con todo. Però vull dir... És una milonga. No, i els jugadors, els veus que estan rebentats, o sigui, porten... Mira, avui el PSG ha jugat 58 partits aquesta temporada, o sigui, s'ha descascar ara tal. I Vitinha ha jugat Ferrer la UEFA, la Liga de Nacions fins la final, i Fabián igual. Ho guanyat tot, Vitinha. En plan, i el Balón d'Oro li donarà a Mbappé si gana el Mundial de Clubes. És una milonga, tio, és una puta milonga. És com que al Mundial de Clubs hi ha gent, bueno, jo crec com mi, que ens importa que diguem què, i altra gent que diu, hòstia, és la hòstia, els millors que estan pagats per la FIFA. Però bueno. Va haver-hi handball aquest cap de setmana? Sí, ara en parlarem. Diuen que el Barça el van robar. Va palmar? Sí, contra el Magdeburg. Hòstia. Qui va guanyar la final de la Champions? Bona pregunta, no vaig mirar al final. Perquè jo vaig estar parlant anem a fer aquí un parèntesi de futbol sala. El Barça es va carregar el tercer partit el flagrant vigent campió per tercera consecutiva a Palma. Van guanyar 2-4 allà i la final contra Cartagena, que l'any del campió de la Lliga va ser Cartagena, o sigui, el Barça contra el vigent campió de la Lliga. Barça-Cartagena, vamos. La final de la Champions va ser Füchse Berlín. Hòstia, el Barça va parar contra el Nantes, però si al tercer quart lloc. Bueno, no li importa va guanyar el Magdeburg. El Magdeburg de quan? De 6. I de quan va palmar, semis? Hòstia, no ho vaig veure. De 2 o de 1, crec. A veure, no, ves aquí. Sí. No, és aquí. De 1. Però es veu que van robar perquè van expulsar. No, dicament no. Vas veure tu el partit? Vaig veure fins al... Sí, però no vaig veure... Tu eres un jugador d'handbol? Clar, jo l'handbol sí que el miro, tio. Clar. Així em parla molt, però jo l'handbol sí que el miro. No, jo miro més futbol sala, l'handbol s'ha de dir que me la treu al pairo. Té una base important. Estan 2-2, la... 3-2. Han jugat avui? Xai ha guanyat. Hòstia, qui ha guanyat Xai? Qui és Xai? Dius Oklahoma, no? Sí. Shea Gilgeous Alexander. Gilgeous. Shea. Hòstia, 3-2 ha guanyat Oklahoma, Puf, està igualat això, Contra els... Que era camp d'Oklahoma, no crec? Sí. 3-2, mira el resum. Ara està una victòria només Oklahoma City Sanders de guanyar. Sí, però hagut 3-3, I si guanyessin Denver, potser seria el setè partit. Que això no s'ha vist dels Cavaliers contra Golden State. Que va guanyar Cavaliers, no crec? Sí, crec que sí. Sí, l'últim. No, està igualat, un 3-2, a veure si va arribar un 3-3, està igualat. Per exemple, aquí hi ha altre meló que és, hòstia, si un setè partit és èpica màxima, partit que es ven tal, no sé què. Però l'NFL ho sap fer millor, tio. Bueno, si per anar a jugar 2 partits és que, clar, segurament fas que passi el millor. Sí. Però alhora li treus èpica als partits. l'NFL és quart, semifinal i la conferència i final i la Super Bowl a un partit al camp de l'equip que ha quedat millor classificat. Però pots haver-hi sorpreses perquè és un sol partit, és l'èpica de que saps que en aquell partit tu jugues tot, tothom veure aquell partit perquè és tal... Sí. No, és veritat. També a Super Bowl, o sigui, l'NFL és jugant d'agost a febrer només, perquè físicament és un esport que no pots aguantar com el bàsquet segurament, que juguen d'octubre fins al juny. Vull dir, es foten una d'hòsties que, bueno, la meitat, de fet, aquí al Tramelon, que tu que ets metge saps, s'ha donat compte molt que de gran molts exjugadors de tal han mort o s'han tornat locos de les hòsties que es foten. Bueno, tenen la funció del cervell, o sigui, la funció del crani, que és un protector, fent a caldo. És una manera de sortir de la pobresa.
Sí, no, escolta'm. I no és part d'esto, però tots els wide receivers així, que són, normalment són gent de raça negra que corren molt, surten d'allà. no, han sortit molts sempre tal, de barris així, i molts s'arruïnen perquè no han tingut diners. Llavors, al seu primer contracte li compro la casa a la mare perquè m'ha cuidat molt, faig això, tots van amb els collars de diamant que els han costat una pastizal, potser 300.000 euros. Podríem dir que aquesta gent que surt de la NFL podrien venir de l'Esperance de Tunis? No. Sembla un equip brutal, no? Dius Esperance de Tunis, Hòstia, és una banda, un equip de Tunísia que pinta aquí, tio. Un equip de Tunísia, tio. Pinta Cherichev en el cap. Hòstia, tio, Tunísia, Ramon, tio. És una milonga el Mundial. Jo crec que el Mundial no falta ni seguir parlant, tio. No. És veritat, jo crec que l'ACB, que l'Unicaja va forçar el quart partit... El va forçar al final? 2-1. Van prendre de 2 al Madrid, al camp de l'Unicaja. Però és el millor de 5. Si Clar. Pensava que era Ha de guanyar 2 seguits, Unicaja. No, ho tenen xungo. Anem a parlar, si vols, de Koldo, Ábalos i Cerdán. Som-hi, don Ramon. És una farsa, tio. O sigui, és que no hi ha cap polític íntegre allà, tio. El bipartidisme, no, al final? El bipartidisme de torn pacífic que ens explicava aquí Bonastre. És una milonga, s'ha caigut per complet. A veure, està clar que el PSOE ha tingut casos de corrupció segurament més difamats al llarg de la història, que havien quedat a l'aire, però aquest és tot xuga, tio. I a veure què surt. Jo no tinc clar que Pedro Sánchez no convoqui eleccions abans del 27, Diuen que ara encara ha sortit més coses de l'informe de la UCO. Saps què és la UCO? No. La unitat Seguro que he pensat i no... Unidad de no sé què de la Guàrdia Civil. Crímenes organizados, no sé què. Sí, pues és unitat de crímenes organizados. La UCO, sempre ho comenta. Va fer oficial el seu sí. informe de 400 i poc pàgines, en les quals 3 persones fortes del PSOE, sobretot Ábalos i Cerdán. Cerdán era el secretari és com si diguéssim era el portavoz o el número, no el número 1, però com ho hem dit, el organitzador del PSOE, saps? I els àudios són criminals, o sigui que hi ha un àudio de l'Ábalos i el Koldo de putes, no? Que literalment estan parlant de quina puta es reparteixen cada un. És que és criminal, és que què cojones, tio, en plan... I que deixa el mòbil allà a casa perquè li vegin tot i saltin tots, saps? No sé si és el... O sigui, això m'he enterat, hòstia, no sé qui era ben bé. És que tu estàs més enterat que jo, perquè a ells jo he desconnectat i ho he vist ràpid, però que un d'aquests 3, com ja sabia que el anaven a pillar, va deixar el mòbil obert a casa, per quan l'haguessin a registrar ja que tothom s'enterés de tot el merder que havia muntat. O sigui, va dir, si me pillen a mi... Canto todo ja. I va deixar el mòbil, quan l'havien detingut, i va deixar el mòbil obert, no sé qui era, perquè ja s'enterés tot de tothom. És una vergüenza, tio. Upa. Pepi. Tranquil, no te preocupes. I... Aquí tothom és benvingut en aquest podcast, tothom és benvingut. I res, i això, bueno, això a veure què sortirà, però una merda, uns i altres, vull dir, el PSP va baixar per M. Rajoy, el PSOE es caurà per això, entrarà el PP i d'aquí 5 anys sortirà no sé què, tornarà al PSOE, lo mismo. I repeteixo, i no, jo no soc ni a favor de Podemos, de Vox, ni res. Entrarà la PP amb extrema dreta, jo crec, les segons eleccions. És que jo he llegit que igual hi ha algun merder d'aquests que també involucra gent del PP, Ojo que no surti alguna més. I ja seria Espanya muerta. Això a l'extrema dreta li va molt bé, realment. Partits com Vox ho tenen molt reforçats d'això, realment. Sí. Bueno, ja està, pocs valors més en aquest sentit, no? I ja està, i no queda molt més a parlar, Ramon. No, jo vaig a mirar si hi ha alguna notícia última de qualsevol cosa. Ja està, ja s'acaba el col·le, tio, no sé què van dir, que... no hi havia algun tema de salseo, de hite, que l'Urit va dir, tio, això ho hem de parlar al podcast, no sé què, saps? Del ball de la mina, amb no sé què, tal... Van dir, tio, fes això, heu de parlar... No van dir... No és el vídeo que et vam passar perquè t'estàvem corrint i vam fer el vídeo de la Min. La Min i Nico. Que està res, va dir, demà l'has de fer. Sí, però... Perquè jo hi vaig dir Nico. No, que s'havia de parlar del futbol, de l'èpica... Va dir que parléssim del que ja hem parlat a l'inici, de la setmana passada. Però pensava que havia dit d'algun salseo, d'alguna tia o alguna cosa així. No, tu volies parlar, has dit abans, de Fati Vázquez i la Min. Fati Vázquez. Però a veure, la Min té parienta o no té parienta? No, el que es diu, jo el que he llegit, és que la Min no està sol, està amb jugadors del Barça. I la Min va volar amb un jet privat, sembla que és a Ibiza, amb jugadors del Barça i tal. O sigui, vale. La jugada és, la Min ha penjat unes fotos en un barco i en un jet privat, i Fati Vázquez ha penjat amb aquestes fotos que es veu. Qui és Fati Vázquez? Primer youtuber, crec, vale. Després no sé si també s'ha fet OnlyFans o no. Hòstia. Això ho vaig llegir. Guanya quartos, no? Influencer, diríem, no? Instagramer, influencer, com ho dir. I clar, en les fotos que penja ella és, surt de la Min penja una foto de diferents coses i surt un jet privat, un barco i una villa. Vale. I a les seves fotos surt el mateix.
No les mateixes fotos, això és el que he pues, vist. vale. El mateix. Llavors tothom diu, hòstia, Blanco i en botella, que és com moltes vegades pillen les parelles, és com van pillar també a Aitana en plecs i aquestes coses. I llavors jo el que això em va sortir per Twitter d'algú del cor, però no sé per què m'ha sortit Maria, i avui un periodista així diu no, que parla amb lo de la Min i tal, i es veu que és que la Min està amb certs jugadors del Barça i un d'aquests jugadors del Barça estaria enrotllat amb ella, no la Min. Amigo. Però clar, Taleb. pot dir això i Taleb i d'aquí potser, saps, uns mesos ens enterem. Però em sorprendria molt, o sigui, la Min té 17 i aquesta senyora en té 20, 30 ja o així, o sigui. Sí, però... Són 13 a... És que la Min, tio, ja és que físicament potser no és el tio més... No, però parla... O sigui, més guapo del món, però és que la Min ara mateix és... Qui no vol estar amb la Min? No, però jo no dic per això, la Min, o sigui, té 13 anys. Pràcticament és el 50% de la seva vida, Sí, però bueno, que ara està amb la Min és, vull dir, no sé, si la Min em diu que li faci alguna cosa, jo soy de la Min. Leo coses, no? Leo coses. La Min, tio, ara fer-te la Min és fer-te el millor del món, és la realitat. La Min ja està en aquest punt, saps? Llavors, doncs, bueno, serà un estiu mogut, un estiu mogudet, clar. No, com Alcaraz, a Ibiza... Deixa'm explicar, tenim 10 minuts perquè si no això se'ns para, però el que volia dir-te de Tutto Mercato. L'any passat, Tutto Mercato el que va decidir és fer un cap de setmana programa especial des d'Ibiza. I es van decidir 3 periodistes o 2 fotre's a les portes de les discoteques, entrar als VIPs de les discoteques i tot, gravant i així, i no es de trobar futbolistes, parlant amb futbolistes, tal. I es van carregar el fitxatge d'un jugador italià, crec que havia d'anar del Lecce a la Juve o al Nàpols a un gran, i va acabar al Parma perquè el president, saps que hi ha a Itàlia, els presidents és com el del Nàpols també, que estan tots una mica... Són bats. En plan, són capaços de dir aquest no fitxa per aquest equip perquè jo ho veto, doncs es va picar el president perquè va sortir aquí, el tio anava borratxo, si el va entrevistar a 3 del matí, donant per fet que fitxava, no sé si per la Juve o pel Nàpols o així. I es va picar tant que li va dir, no, tu no vas aquí, tu només pots anar a aquests equips. I llavors va haver d'anar a un altre equip per culpa d'això. Llavors sempre fan la broma a Tutto Mercato sobre com ve l'estiu. Aquest any no ho fem perquè la que ens va caure l'any passat perquè vam arribar al fitxatge d'aquest per aquest equip. Però es comencen allà ja. O sigui, evidentment ells es foquen a la sèrie A, però veus de fons i de sobte crec que estava no sé qui, estava Baena amb no sé qui, no, Baena estava aquí, era algú del Villarreal, no sé si Jeremy Pino amb no sé qui, tal, perquè clar, tots se'n van a Eivissa i és com, o sigui, no sé discoteques d'Eivissa, o sigui, sé com es deu estar, Ushuaia i la resta no sé, però posa-li que la discoteca A, pues clar, és que passa que has tenit la discoteca A i potser tots els VIPs estan tots els jugadors, tal. És com si vas a Mykonos igual, aquests jocs, saps? Segurament a Mykonos te la trobaràs més Grealish, Harry Maguires i els anglesos, i a Ibiza et trobes més pues, imagina't col·lar d'un lloc així, ha de ser guapo, tio. Saps què és? Hi ha un cantant que ho explicava, hi ha un cantant molt famós d'Ibiza, famós no, Fernando Costa o així, no? Com es diu? Sí, Fernando Costa, vale, pues por la calle abajo. Aquest explicava també, en un podcast vaig escoltar, va sortir com el clip, que ell va treballar a les discoteques d'Ibiza quan era jove, perquè clar, tal, i que ell havia estat molts futbolistes i la que podia explicar era que Verratti estava a la terrassa fumant-se un puro i el tio li va dir Verratti, escolta, no et fotis aquí a la terrassa que veus que et veu allà molta gent i et poden fer una foto i se't pot no arruïnar la carrera però hòstia no queda bé i llavors s'amagava, llavors com que s'havia d'amagar. O sigui, Tec es pot fer pitis al vestuari i Verratti es pot fer un puro en una discoteca, se la dic colla també et dic, Vull dir, estava de vacances, que surten els peblots, tio. Bueno, ja. O a mentre no el vegin com a de Grilis, igual que aquesta setmana, borratxo, el Grilis, que està ben amic. Igual que aquesta setmana, tu saps que certes substàncies drogadictes del cos, parlem solament de marihuana, et duren X temps al cos, no? Sí. I crec que són 3 setmanes, 2 setmanes o així. No ho sé, no soc un llavors, consumidor. Els futbolistes saben que si marihuana, cocaïna, tot això és positiu. Sí. O sigui, si tu dones un control positiu et sancionen. Sí. Igual que testosterona i tot això. Si tu et fumes ara, com que la competició oficial no torna fins d'aquí no sé quantes setmanes, ho poden fer. Llavors també els futbolistes sempre es fa la conya que a aquesta època els futbolistes també és molt... O sigui, podem estar aquí parlant d'estar fent un podcast quan a les 7:20 del 17 de juny algun jugador s'ha fotut una ratlla de coca en tota la cara, no? Segurament. Com diria la sotana. Quina experiència és amb la cocaïna, tu? Tu quina tens? 0. Jo ni l'he vista, de fet. Jo he vist sí. L'he vista a la cara, he vist gent fotent-se ratlles davant meu i no eren amics meus, però això va ser a l'època del Covid, quan es feien quan eren nicopeus, que la gent s'anava por ahí, els parquineus aquests, vaig fotent-se ratlles davant meu, tio, em vaig quedar loco, és l'únic que he vist, no l'he vist més, la veritat, no.
Deixem aquí l'episodi, et sembla bé? Deixem aquí el capítol 27. Farem més capítols? Jo crec que sí. Algun més encara farem, jo crec. No, Hi ha casals, hi ha cosites, sí. Demà que segurament no, perquè el dimarts és festa. Correcte. Que és Sant Joan. Meló de pals, I... Cap de setmana que da gusto, Da gusto. Bueno, i el comentari, no, deixa amb la veu... Amb la dopa aquí, no. A veure si és veritat, perquè només volen jugar al Call of Duty. Però bueno... Zombies, bo2, vamos. Dit això, ens veiem, jo crec, d'aquí 2 setmanes amb un nou episodi i ja quasi tancant la temporada, Mundial de Clubs ja veurem què passa. Amb un invitat. A veure, Joan García ja imagino que oficial, Nico Williams no sabem. Com Joan García. Álvaro Carreras veurem. Álvaro Carreras. Com Joan García sabent al Newcastle. Va dentro.